Ben Eleni, un balneo Marcel Corriols, 32 temps, 4 parets, té un tac de 4 temps. Comencem amb un xarxer cap a la dreta, 1 i 2, roca enrere, tornem al pes. Cap a l'esquerra farem dues rivets amb el peu esquerre, punta, taló, punta, taló. Xarxer a l'esquerra, 1 i 2, roca enrere, tornem al pes. Girant a l'esquerra, pas un quart, pas un quart. Amb el peu dret, pas endavant, punta esquerra, pas enrere, ajuntem. I fent un quart de volta, fem suïment, punta, taló, punta, escaf. Amb el peu esquerre, pas per davant, punta dreta, pas enrere, escaf. I obrim a l'esquerra, 1, 2, 3, escaf. I aquí podem tornar a començar el ball. Cap a la dreta, xarxa a la dreta, roc, step, punta, taló, punta, taló. Xarxa a l'esquerra, roc, step, pas, un quart, pas i un quart, pas, punta, pas al lloc, punta, taló, punta, escaf, pas, punta, pas, escaf, al ball, 2, 3, escaf, xarxa a la dreta, roc, step, punta, taló, punta, taló, xarxa a l'esquerra, roc, step, pas, un quart, pas, un quart, pas, punta, pas al lloc, punta, taló, punta, escaf, pas, punta, pas, escaf, ball, 2, 3, escaf. Comptant els temps, 1 i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1 i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hi haurà un tac de 4 temps a l'acabar les parets, 3, 7 i 10. Serà la tornada de la cançó i és quan diu I take my hat to Johnny Cash. A la 3 de les 7 s'estarà acabant mirant a les 3 quan s'acabarà el ball, pas, punta, pas, escaf, ball a l'esquerra. Aquí afegirem un grip ball a la dreta. 1, 2, 3, 4. Si poseu l'esquerra endavant, quedarà pes per poder fer el xarxer de dreta. Seran 4 temps. 1, 2, 3, 4. En el cas de la paret número 10, l'estarem acabant mirant a les 6. Amb el ball a l'esquerra i aquí afegim el tac. 1, 2, 3, 4 i tornem a començar. Men in the name.